Parlem d'una convocatòria inèdita d'ajuts a la rehabilitació, com deia, per la seva quantitat, perquè posem sobre la taula més de 40 milions d'euros d'ajuts públics per millorar el parc d'habitatge de la ciutat. I estic parlant d'una convocatòria anual amb aquests més de 40 milions d'euros que fa el Consorci de l'Habitatge de Barcelona. Estem calculant intervenir en uns 15.000 habitatges l'any i això vol dir arribar a millorar les condicions de vida d'aproximadament unes 38.000 veïnes i veïns de la nostra ciutat. I no només això té un impacte directe en l'habitatge, en les millores de condicions d'habitabilitat, sinó que també té un impacte directe econòmic. Els càlculs diuen que d'aquest augment de la política de rehabilitació i la modalitat amb la que s'està desplegant, calculem que aquesta inversió genera al voltant de 3.800 llocs de treball qualificat amb aquesta política de rehabilitació, que també pensem que és un valor important a destacar. A mi m'agradaria destacar especialment dues novetats molt importants. La primera és que donem utilitat a una cosa de la que hem parlat molt a l'Ajuntament de Barcelona des que vam entrar, que és l'índex de preus de lloguer, l'índex de referència de preus de lloguer, que sabeu que el vam demanar des de l'Ajuntament de Barcelona a l'inici de mandat, vam estar treballant amb la Generalitat de Catalunya i vam aconseguir que s'aprovés efectivament en l'àmbit català. I aquest primer índex, que es troba en la seva primera fase d'experimentació, no?, i que s'ha d'anar millorant, però de moment s'ha situat com un índex de referència sense tenir cap aplicació concreta. Després depèn de les administracions que això es pugui aplicar. I aquesta és una de les grans novetats en l'aplicació dels ajuts de rehabilitació. Per primer cop, els ajuts de rehabilitació no només aniran condicionats, és a dir, no només obligaran els propietaris a mantenir els llogaters i a que com a mínim s'allarguin els contractes de lloguer 5 anys, que això ja ho havíem anunciat en una mesura anterior, sinó que a més els ajuts a la rehabilitació estaran condicionats a que s'adecuin tots els lloguers de la finca a l'índex de preu, a l'índex de referència dels preus del lloguer. O sigui, qualsevol ajut públic que nosaltres donem en matèria d'habitatge i rehabilitació haurà de ser en finques, en propietats, on els lloguers no superin mai aquell índex de referència del lloguer que hem impulsat conjuntament amb la Generalitat de Catalunya. Per tant, és la primera aplicació concreta de fer, d'incentivar des de lo públic que no hi hagin pujades abusives del lloguer. Una segona novetat important, a part de la primera utilització concreta de l'índex de referència dels lloguers, és que els ajuts a la rehabilitació es feien de forma genèrica i habitualment el que passava és que no arribaven a qui més els necessitava. És a dir, els ajuts a la rehabilitació, com que sufraguen una part d'aquesta rehabilitació, habitualment arribaven a propietaris que tenien una capacitat adquisitiva i no a les finques més vulnerables amb més necessitats de rehabilitació i amb situacions de complexitat social, econòmica, etc. I això ara té un canvi radical perquè aprofitant un programa específic, un dels més importants del Pla de Barris que estem executant a tota la ciutat, en els barris considerats més vulnerables, doncs s'ha fet un estudi amb la Universitat Politècnica de veure quines són les finques, no?, amb més complexitat, amb més vulnerabilitats i amb més necessitat de rehabilitació. Aquest pla ja és una realitat, no és només un programa de futur. Estem treballant amb un total de 225 finques i ja hem signat 85 convenis amb finques d'alta complexitat que necessiten rehabilitació. O sigui que en total, si sumem els ajuts ordinaris de la convocatòria ordinària de rehabilitació amb el programa específic extraordinari del Pla de Barris que arriba a les finques d'alta complexitat que més necessiten la rehabilitació, calculem que arribarem a prop de 16.000 habitatges millorant la qualitat de vida del voltant de 40.000 veïns i veïnes. Això és un salt quantitatiu i qualitatiu inèdit a la ciutat i en les polítiques de rehabilitació.